acte en solidaritat amb la meva companya, amb la nostra companya Juana Ruiz. La Juana està detinguda a les càrceles israelianes des de fa 2 setmanes per l'única causa de ser la dona d'un palestí, per defensar la causa palestina i per donar un suport sanitari, en aquest cas, als palestins, a la població palestina. La causa d'aquesta senyora, la causa de Juani, és la mateixa, la mateixa circumstància d'altres 4.000 detinguts, 4.000 presoners que estan a la presó, que són palestins, i des de fa anys i molts anys. Desitgem la lliberació, la pronta lliberació de la nostra companya i moltes gràcies per la vostra assistència. 13 d'abril de 2021, la defensora de drets humans Juana Ruiz Sánchez, la Juani, ciutadana espanyola resident a Palestina des de fa més de 35 anys, va ser detinguda de forma arbitrària per l'Estat d'Israel amb el pretext de ser interrogada sense que existeixi cap càrrec concret contra ella. La detenció es va dur a terme de matinada, quan més de 20 soldats israelians, fortament armats, es van presentar a cases de la seva família a la localitat de Betzaur, prop de Betlem. Des de llavors, la Juani es troba en una fase d'interrogatori, que segons la legislació militar israeliana pot durar fins a 75 dies. Aquest període pot ser que s'allargui més encara si se li aplica l'anomenada detenció administrativa, que permet empresonar per temps indefinit i mantenir en situació d'aïllament a preses polítiques amb totes les vulneracions dels drets fonamentals que això suposa. L'ús arbitrari de la detenció administrativa és una greu violació del dret internacional humanitari dels drets humans, en particular dels articles 66, 72 i 78 de la 4a Convenció de Ginebra, que otorga a les persones protegides el dret a un judici just, a menys que existeixin raons imperioses de seguretat. La Juani és treballadora a l'entitat Health World Committees, organització sanitària de referència a Palestina, que ha implementat desenes de projectes de salut i socials finançats amb diners de la cooperació de les institucions del nostre país. La Health World Committees du a terme, entre d'altres, activitats d'atenció mèdica i prevenció de la salut a Cisjordània, incloent Jerusalem Est. Amb la seva tasca, la Health World Committees fa possible que la població palestina més vulnerabilitzada tingui accés a una salut de qualitat i gratuïta, un accés que és denegat per l'Estat d'Israel de manera sistemàtica. La detenció de la Juani ve precedida per l'arrest a principis de març d'altres companys i excompanys de la Health World Committee, entre ells el responsable del Departament de Comptabilitat, Taiser Abu Sharbar. Les detencions i la criminalització de les entitats palestines no són un fet aïllat. S'emmarquen dins l'estratègia de l'Estat d'Israel de repressió, desgast i desmantellament de les organitzacions de la societat civil palestines, que es dona amb total impunitat en un context d'ocupació, annexió i apartheid, on l'Estat d'Israel imposa in crescendo de judicialització, persecució i assetjament de les persones i organitzacions defensores dels drets humans a Palestina. En cas de la Juani i de les més treballadores de la HELS, cal sumar-hi les més de 4.450 preses polítiques palestines que l'Estat d'Israel manté empresonades, segons denuncien les organitzacions com a Damer. De fet, aquest 2021, el Tribunal Penal Internacional ha començat a investigar l'Estat d'Israel per crims de guerra al territori palestí ocupat. I aquesta setmana mateix, l'Organització Internacional de Drets Humans, Human Rights Watch,
ha publicat un informe denunciant el règim d'apartheid a l'estat d'Israel. Situació denunciada des de fa dècades per múltiples organitzacions de drets humans arreu del món. Aquests dies, la detenció de la Juani, estimada per moltes i reconeguda lluitadora pels drets humans, s'ha traduït a mobilitzacions d'arreu de l'estat espanyol. La premsa se n'ha fet ressò i s'ha expressat suport polític des de diferents partits i càrrecs institucionals. Avui i demà s'han convocat concentracions a més d'una desena de ciutats. Sembla que ara ja són 18. Avui, 29 d'abril, ens manifestem per l'alliberament de la Juani i dels milers de preses polítiques arrestades per l'estat d'Israel, però també per exigir la fi de la complicitat de les institucions catalanes en l'apartheid israelià. És només gràcies a la complicitat internacional d'estats, empreses i institucions que l'estat d'Israel pot implementar el règim d'apartheid, colonització i ocupació, el que sotmet el poble palestí des de fa més de 70 anys de manera totalment impune. Entenem el cas de la detenció de la Juani com una escalada més en la repressió a la solidaritat amb el poble palestí i és per això que cal que actuem totes. Serà només quan s'aïlli l'apartheid d'Israel de manera internacional i tal com ens demana el poble palestí. Mitjançant la campanya BDS de boicot, inversió i sancions a Israel, que l'estat d'Israel es veurà obligat a respectar els drets del poble palestí. Les institucions catalanes tenen l'oportunitat d'enviar un missatge clar a Israel. No es faran tractes amb aquest estat fins que no respecti els drets del poble palestí. És per tot això que exigim la llibertat immediata de Juana Ruiz, de la resta de persones de HELP i de totes les preses polítiques palestines i la reparació dels innombrables danys infligits contra totes elles. El cessament de la criminalització per part de l'Estat d'Israel contra les entitats de drets humans que treballen a Palestina. El respecte per part de l'Estat d'Israel del dret internacional humanitari i dels drets humans de la població palestina. Els donants catalans dels projectes de cooperació al desenvolupament i humanitaris finançats a Palestina que exigeixin a l'Estat d'Israel la reparació material dels béns adquirits amb fons de la cooperació catalana que han estat danyats o confiscats a les organitzacions de la societat civil palestina assetjades per Israel. A l'Ajuntament de Barcelona, al govern català i al govern espanyol que duguin a terme de forma urgent les accions necessàries per l'alliberament de Juana Ruiz. A l'Ajuntament de Barcelona, al govern català i al govern espanyol que trenquin tots els vincles amb Israel mentre aquest no respecti els drets del poble palestí, tal i com ho recomana el nou informe de Human Rights Watch, organitzacions i col·lectius de solidaritat amb Palestina de Catalunya. Juani, t'estimem! Juani, t'esperem a Barcelona! Juani, llarga vida al poble palestí! Visca la lluita del poble palestí! Preses polítiques, llibertat! Preses polítiques, llibertat! Preses polítiques, llibertat, preses polítiques, llibertat, preses polítiques, llibertat, preses polítiques.